En només 2 anys, el Girona Jazz Project ha enregistrat un CD amb obra de Guillermo Klein, ha firmat projectes amb Vicenç Martín i Perico Sanbeat i ha inaugurat el 38è Festival de Cadaqués. En coherència amb la seva línia, el grup va presentar ahir a la tarda a l'Auditori de Girona, en el marc del Festival de Jazz, un dels seus últims projectes. L'han fet conjuntament amb el saxofonista i compositor català Carles Margarit. Amb ells acabem. Fins demà. Bon dia.